La construcció d'habitatges a Mallorca marca la seva xifra més alta dels 13 darrers anys. A excepció de la planta hotelera, tots els sectors d'habitatge han crescut. L'augment més alt és el de plurifamiliars, un 70% més que fa un any. El nombre total de visats el darrer semestre supera els 1.600. La construcció d'habitatges va camí de viure un nou boom a Mallorca. Aquest primer trimestre s'han visat 1.629 cases i pisos. Ens hem de remuntar a 2008, a l'avançada de la crisi del totxo, per trobar una xifra superior. I on més se nota aquest increment és en els plurifamiliars. Se n'han construït més enguany que si sumam els visats de 2019 i 2020. Los datos del primer semestre de 2021 son los mejores datos de obra nueva de los últimos 13 años. Nos tenemos que remontar al año 2008, que veníamos bajando del gran golpe de la crisis del 2012, para encontrar cifras quasi similares. L'augment de la construcció està directament relacionat amb edificis d'alta gamma i els clients estrangers. Durant el primer semestre se n'han acabat més de 400 unifamiliars, la majoria a zones costaneres com Calvià o Campos, on es preveu un constant creixement durant els pròxims anys, afavorit per la inauguració de l'autopista. Estadísticamente no nos ha llegado, pero yo me imagino que sí, que se va a notar en los próximos años un incremento en esas zonas, porque ha facilitado mucho el traslado de la gente y para poder llegar con comodidad a Palma sin ningún problema. Des del Col·legi d'Aparelladors creuen que el ritme de construcció d'habitatges pot seguir augmentant a Mallorca, impulsat pel finançament europeu relacionat amb la millora energètica. L'únic sector que no ha crescut aquest semestre és el de l'hoteleria, gestat per l'aturada del negoci que ha provocat la pandèmia.